És la primera vegada que demano que em parlin en català. Ahir vaig anar al CAP i m'havien de fer una radiografia i la noia que m'estava fent les proves doncs em anava parlant en castellà i jo li anava responent en català. Però va arribar un moment que li vaig dir si us plau, em pots parlar en català? I llavors la noia primer em va dir que no en sabia, però m'ho deia en català. En plan, ui, és que no en sé, espera't que vaig a buscar algú que sàpiga, no sé què. Bueno, jo li vaig dir, bueno, potser no cal, no sé. Vaja, que si saps una mica, doncs ens entendrem. Vull dir que, no, tal, és que em fa vergonya, és que... I, bueno, home, no tinguis vergonya, no passa res, practica. Bé, vam estar ja conversant, però ella, al final, va anar a buscar l'altra persona i bé, doncs va arribar allà i tal, i va dir, com és que diu que no saps castellà? I dic, sí, però bueno, m'agradaria que em parlessin en català, saps? Però bueno, no hi ha cap problema, ja he parlat amb ella, tal i qual, i que... Bueno, diu, no, si a més sap molt bé el català. I la noia estava allà, saps, que no sabia on ficar-se, i dic, no, doncs molt bé, doncs això, que practiquis, que tal, que t'animis diu que el millor és parlar-lo, no com el parles. L'important és parlar-lo. És igual si el parles bé o malament. I res, bueno, aquesta és la meva primera experiència que he tingut en demanar que em parli en català. Bé, al final era una cosa que feia dies i feia temps que ho pensava, que els catalans, fins que no comencem a demanar que ens parli en català, vaja, que no tirarem endavant. Crec que és el següent pas, és a dir, primer l'has de mantenir, primer has de poder parlar català amb tothom i a tot arreu, però el següent pas és demanar ja que et parlin en català, i més si és un servei públic, si és no sé, a molts llocs, igual que o a una botiga o qualsevol cosa, tu ets el client, doncs tu pots demanar, no vull dir exigir, però sí demanar que et puguin atendre i et puguin parlar en català. Si tens també alguna experiència d'aquest tipus o vols deixar-me algun comentari, doncs ja ho saps. Vinga, gràcies, salut i visca Catalunya!